Infants de primària participen en un circuit de kàrting ubicat a l'estació de Renfe. L'objectiu és conèixer les senyals de trànsit i conscienciar sobre la importància de respectar-les. És el tercer any que es desenvolupa a la nostra ciutat aquest circuit i ja l'han realitzat més de 1.500 infants de tota la ciutat. Evidentment, sempre hi ha una part teòrica que els explica com funciona el comportament d'un car, que els explica com és un circuit, que no és un circuit de velocitat, sinó que és un circuit de conducció, en el que hi ha senyals, semàfors, policies també que regulen el trànsit. Una activitat que forma part, a més, d'un extens catàleg de formació viària que ofereix l'Ajuntament i la policia local. Doncs aquí l'estratègia és el fet de que des de les escoles ja sàpiguin el que és la disciplina viària, no? La convivència al carrer, a la calçada, i sàpiguer de que tots els elements que participen dins de la ciutat, doncs que tots els dominem, i creiem que la millor formació és a les escoles. I aquí, amb tot el pla definit que tenim, tant a partir de primer, on vas a fer explicacions a les escoles, i després ja amb el circuit que tenim al Parc Nou per les bicicletes, més l'oportunitat que tenim junt amb Mafre de portar aquest circuit amb cars on veuen ells la dificultat de què és portar un vehicle, tot això els fa adquirir tota la dimensió de lo que és la via pública i tot el tema de la conducció. Una iniciativa de l'asseguradora Mafre que realitza per tota Catalunya i que acaba el seu recorregut al Prat. També compta amb el suport de la Federació Catalana d'Automobilisme, el Servei Català de Trànsit i la Policia Local del Prat. Per dos raons. Una, que és la principal, no? I directa, que és que es redueixi el nombre d'accidents aquí al Prat. I l'altra, pues, és que la forma d'arribar al primer punt, pues, és que tinguin tots una conscienciació molt seriosa dels riscos que n'hi ha al carrer, a totes hores i a qualsevol moment. Una formació que va aconseguint molt bons resultats a la nostra ciutat. Cada vegada més és estrany trobar un infant sense el cinturó cordat. De fet, són els mateixos nanos, els mateixos nens, que avisen als pares, que els diuen que s'han oblidat el cinturó. De fet, penso que aquesta pujada té a veure amb el contingut curricular que tenim. És a dir, cada vegada s'està parlant de cinturó, cada vegada s'està parlant d'eines de seguretat, i cada vegada es fa més... Bueno, com que sempre és un contingut que té una línia creixent, doncs sempre va bé. Però sí, s'ha de tenir molt en compte el tema dels cinturons. Paral·lelament a aquesta activitat, l'Ajuntament engegarà durant els propers dies una campanya informativa sobre la nova ordenança que regula l'ús de la bicicleta a la ciutat. Després d'aquesta primera campanya informativa, la policia local ja podrà multar els infractors amb una sanció econòmica.